Peus una mica separats i anem cap a l'esquerra. Anem cap a l'esquerra amb el peu dret. Per davant. Fem 1, 2 i 3. 4 és picar una mica amb el peu esquerre al costat i anar cap a la dreta. 1, 2, 3, 4. Peu dret per davant. 7, 8 i 1, 2, 3. Piquem davant, costat, darrere, costat. Aquest és el ritme del ball, no el que he fet al principi, sinó ràpid. 1, 2, 3. Piquem davant, costat, darrere, costat. Roc i giro. I 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4, com la majoria del ball, pausa. Endavant podríem fer o un triple, amb el peu dret, 1, 2, 3, o volta i un pas. I volta, volta i un pas. Que continuen sent 3 passos. Fet això. 1, 2, 3, i 1, 2, 3. I 1, 2 i 3. 2 i pas enrere. Vinga, fins aquí. Peu dret, 7, 8, 1, 2, 3, piquem, i 1, 2, 3, 4, rock, step, pas, volta, volta i pas, i rock, step, pas. Quieto. Continuem. Per darrere, igual que hem fet amb el ball d'abans, per darrere amb el dret, darrere, costat i davant. I darrere, costat, davant. Estic mirant aquí, jo m'agiro per mirar-vos a vosaltres, però miro aquest costat. I com hem fet també amb l'altre, és 1, 2, 3, 7, 8, pas, costat, pas, picar, davant, costat, darrere, costat, rock, step i pausa. Giro, giro i pausa. Rock, step, darrere, darrere, costat, davant, pas, giro, pas. Tutto bene. 1, 2, llarg. És un sway, això. I 1, 2, i pas, tanquem. Sense caure. Fet així i fem 1, 2, 3, 4. Ni fem els passos massa llargs ni que ens acosti. Si és un sway petit, i 1, i 2, 3, toquem. I afegim una rumba. Rumba endavant, rumba darrere. 1, 2, davant, 1, 2, darrere. En el lloc, sense moure'ns del lloc, o sigui, continuem mirant endavant, però haurem de fer mitja volta. Amb el peu esquerre darrere, rock, step i pas. Hem fet mitja volta. I tenim el peu esquerre darrere. Posem el pes sobre el peu dret i tornem a fer el mateix. Darrere, costat i girem. Estàvem així, després de l'última rumba, i hem fet rock, step i un pas, rock, step i un pas. Tornant allà mateix on érem. Un altre cop ho fem. Fem la rumba endavant i enrere. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, i 1, 2, 3. Tot, i ja és l'última vegada que fem tot. A partir d'ara anem afegint la resta que ens queda. Aquí ja quasi està. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Pas, volta, volta, volta i un pas. Rock i un pas. Darrere, costat, davant. Pas, sway. 1, 2, 3, 4, rumba davant, rumba darrere. Rock enrere i 1, 2, 3, i 1, 2, 3. Vinga, ens queda, per acabar, un sailor step amb el peu esquerre. Quan acabem de girar hem de fer 1, 2, 3. Fixeu-vos que venim de fer el rock, que fem aquest últim rock, que fem 1, 2, 3, i 1, 2, 3, i 1, 2, 3. Ens queda a l'esquerra. Quan fem el rock aquest rock últim, que venim aquí, és l'esquerra que ens queda lliure i ja el portem a darrere. Provem-ho des de la rumba. Vinga. 7, 8, pas esquerra davant, pas dret darrere, rock i davant, rock i girem, i esquerra, dret i esquerra. Bé, no? Ja veuràs que ho canviem de paret. No soc pessimista, Acabem el ball, acabem-lo ja. Rock a la dreta, 1, 2, 3, triple, 1, 2, 3, pas, quart de volta, pas, mitja, pas i un quart, volia dir.
Tornem-hi. Hem fet el 1, 2, 3, roc a la dreta, roc... Va, des d'aquí. Roc a la dreta i creuem per davant. I 1, 2, creuem. I 1, 2, 3. Pas, mitja, pas i un quart. I estem a punt per tornar a començar amb el peu. Va. Per davant. 7, 8. 1, 2, 3, picar. 1, 2, 3, 4, roc, pas. Volta, volta i el roc davant. Roc davant, darrere. Darrere, costat, davant. Pas, giro. Sway lent, 1, 2, 3, rumba. Esquerra davant. Dreta darrere. Roc i volta. Roc, step, pas. Roc, step, pas. Sailor, step. Roc i creuem per davant, triple. 1, 2, 3. Pas i pas. I tornaríem a començar mirant aquesta... El bridge es tracta que quan acabem la segona paret... El punyetero que d'aquest ball és que el bridge l'han fet mirant aquella paret. Quan estàs mirant a la paret del darrere, o sigui que no veus aquí davant. Jo es pot avisar, però és molt complicat fer-ho d'aquesta manera. Quan acabem de fer el ball, aquest pas mitja, pas i un quart, amb el peu dret, hem de fer un roc, hem de fer 1, 2, 3, i tornar a fer 3 passos però mitja volta. 1, 2, 3. I aquí tornar a repetir el mateix. Aquí tornem a repetir el mateix. Amb el peu dret, el roc, roc i costat, i el peu esquerre davant. 1, 2, mitja volta. Tornem-ho a fer? Vinga, mireu a mi. Vinga. Amb el peu dret, fixeu-vos com comencem, que és el mateix a l'altre costat. Amb el peu dret és 1, 2, 3, i 1, 2, 3. Tornem-hi. 1, 2, 3, roc i per davant, 7, 8, per davant, costat, per davant, piquem, davant, costat, darrere, costat, roc, step, giro. Volta, volta i giro, roc davant i darrere, per darrere, costat, per davant, giro un quart, 1, 2, 3. 1, 2, 3, toquem, pas, rumba davant, pas, rumba darrere, roc i mitja, roc i sailor, 1, 2, 3. 1, 2, 3, triple, pas, costat, pas, giro, pas, començo, 1, 2, 3, per davant, costat, darrere, costat, roc, volta, 1, 2, roc davant, darrere, per darrere, costat, per davant, giro un quart, sways, pas, costat, pas, toquem, rumba davant, rumba darrere, rocs, roc i pas. Roc i sailor, sailor step, roc i creuem, triple a l'esquerra, pas, mitja, bridge, roc, step i un pas, roc, step i mitja, roc, step i un pas, roc, step, comencem, triple per davant, pico, 1, 2, 3, 4, roc i mitja volta, volta, volta i pas, darrere, costat, davant, rondé, giro un quart, sway a la dreta, vinga. Pas, costat, pas, piquem, rumba davant, rumba darrere, roc, roc i mitja, sailor step, roc i per davant, i 1, 2, 3, 4, pas, pas, i 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, giro. Cap amb mi. Esteu mirant amb mi? Totes, segur, ja ho veig. 1, 2, 3, toquem, pas i rumba. Rumba darrere, roc i mitja, sailor step, roc i cross, triple pas, 1, 2, 3, 4, pas.